Si el coneixement no és lliure, els investigadors tindran moltes traves, com estan tenint des de fa molts anys, per continuar avançant, per continuar investigant. Normalment els llibres de text només els fan les editorials. Potser si juntessin tot el treball que fan tots els mestres, podríem tindre material educatiu, gratuït i lliure per a tots els estudiants. Hi ha determinats casos en els quals hem de parlar directament de crims contra la humanitat, quan s'avantposen els interessos econòmics, per exemple, de medicaments patentats, per davant de les vides de la gent que s'està morint perquè no té accés a aquests medicaments. Nosaltres mateixos tenim algun candidat en llistes que si no s'estigués prenent una determinada medicació que costa uns 500 euros al mes, moriria. I rep contínuament e-mails d'altra gent d'altres països en els quals no ho cobreix la seguretat social i directament s'estan morint perquè no tenen accés a aquests medicaments. Hi ha gent dins de l'Organització Mundial de la Salut, sense anar més lluny, que aboga per un sistema en el qual les patents de fàrmacs que siguin necessàries per la vida han de ser comprades pels estats per ser alliberades. Tal com va dir George Bernard Shaw fa temps, si jo tinc una poma i tu en tens una i les donem, els sostindrem una poma. Si jo tinc una idea i tu tens una altra idea, si les donem, els sostindrem dues idees. I a més, aquest és un extra meu, aquestes dues idees poden generar una altra idea que pot anar en benefici de tothom. El coneixement, sobretot el coneixement tècnic i científic, ha de ser lliure, ha d'estar a l'abast de tothom, sense cap trava, pel bé de la societat, pel bé de la humanitat. Vota't, vota Pirates de Catalunya.